Falten 3 minuts perquè siguin les 7 del vespre. Ara volem parlar d'una qüestió que n'hem sentit parlar molt últimament i que tenim molts dubtes i moltes preguntes. Fa 12 dies, el Tribunal Suprem va acceptar a tràmit una de les dues demandes de paternitat presentades contra el rei Joan Carles. El tribunal tenia damunt la taula dues demandes, una d'una dona belga, que es diu Ingrid Sartiau, i una altra d'un català, que es diu Albert Solà. Els dos asseguren ser fills de Joan Carles, però el Suprem només ha acceptat a tràmit la demanda de la dona, perquè diu que compleix amb els requisits legals. A Joan Carles li queden ara 8 dies per decidir si accepta la paternitat. Si no l'accepta, el Tribunal Suprem podria fins i tot obligar-lo a fer-se proves d'ADN. Avui ens volem preguntar com funcionen les proves de paternitat, com es fan, qui les pot demanar, es pot obligar algú a fer-se-la? Què hi diu la llei amb tot això? Per això hem convidat a la Gemma Marfany, que és professora titular de Genètica de la Universitat de Barcelona, i a la Itziar de Lecuona, que és doctora en Dret i Bioètica, totes dues membres de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona. Molt bona tarda a tots dos, teniu uns títols molt llargs. Bona tarda. Molt llargs, la targeta llarga. Marta Carreras, bona tarda. Bona tarda. A veure, és que volem aclarir molts conceptes, perquè sentim parlar d'això, el rei li han demanat una prova de paternitat, hi ha algú que compleix els requisits, un altre que no. Volem aclarir-ho. Primer de tot, què és, Gemma, una prova de paternitat? La prova de paternitat es tracta d'una prova en què tu et treuen una part de material biològic, que pot ser sang, pot ser saliva o pot ser d'una altra font, normalment són aquestes dues, per demostrar que el 50% del teu ADN ve del teu pare i el 50% de la teva mare. O sigui, això, tu no vens del no-res, tu vens perquè ets fill dels teus dos pares. Llavors, per fer-ho molt senzill, imagina't que tens moltes baralles de cartes diferents i de cada baralla tu n'has rebut una carta del teu pare i una carta de la teva mare. I suposa que tinguis la baralla espanyola i el teu pare tenia un as i un 2 d'espases, i la teva mare un 3 i un 4. Doncs el pare et pot passar o un 1 o un 2, perquè és l'únic que té, i la teva mare un 3 o un 4. Per tant, suposa que tu has rebut l'1 i el 3. Aquest 1 i el 3 són les teves cartes. Quan tu tinguis fills, o passaràs a l'1 o passaràs al 3. Això per aquesta baralla. Tens moltes més baralles, i tens, per exemple, una baralla de pòquer, moltíssimes, o una de famílies, etc. I per cada una d'elles, una carta de pare i una de mare. Sempre t'han deixat alguna cosa, per entendre'ns. Una de cada. I a més ha de quadrar un de pare i un de mare. Per tant, necessitem del pare i de la mare, doncs, o... A veure, si tens el pare i la mare és molt més fàcil, perquè tot el que tens ha de quadrar. Una carta ve d'aquí i l'altra ve d'allà. Si només tens un parental, si només tens el pare o només tens la mare, vol dir que de les dues cartes que tens, una sempre pot venir d'aquell pare, en aquest cas concret, i de la mare, si tens també la mare. D'acord? I això ha de quadrar. I això és fiable 100%, per entendre's? Sí, no si només mires una baralla, perquè, clar, molta gent t'hagués pogut donar només un 1 o un 3. Però com que mires tantes, l'estadística fa que faci molt petit que hi hagi ningú altre possible en el món que t'ho hagi pogut donar. Però això, per exemple, imagina't ara que hi ha un pare que té sospites de que el seu fill és el seu fill i ho vol saber. Pot agafar el nen i anar-se a fer la prova de la paternitat amb ell, sense la mare, i que ho sàpiga i sense l'autorització d'ella? En teoria, s'hauria de fer ben fet. I ben fet vol dir que ha d'haver-hi un manament judicial o bé que vas a un departament de medicina forense i legal, que són els que ho fan, n'hi ha també alguns altres laboratoris que tenen, de fet, totes les acreditacions per fer-ho correctament. Però avui en dia tu pots aconseguir-ho per internet o als Estats Units comprar-ho a la farmàcia. En lloc de comprar ibuprofeno, compres un kit de DNA per un preu molt mòdic, és a dir, 20 i pocs dòlars. I llavors tu te'n vas a casa, no li dius res a la teva dona, i agafes del teu fill una mostra de saliva, i la teva, i l'envies, i d'aquí uns dies et diran què. Però això, Itziar, davant d'un jutge valdria? Clar, això és un problema d'inseguretat, en tots els sentits, perquè, clar, un ciutadà que mitjançant un kit que es compra a internet pot veure exposat la seva situació de que soc pare de tants fills i vull o no ser-ho. És a dir, el problema aquí, en primer lloc, és el que tu plantejaves, no? S'ha de donar el consentiment. Home, si tens el consentiment de les tres persones implicades, la mare, el fill i el pare, doncs és fantàstic. Però, clar, la vida no és així, no? Sempre hi ha conflictes. I, clar, nosaltres el que reflexionem des del dret i també des de l'ètica és que el principi de consentiment és fonamental, perquè encara que tu tinguis fills i els hagis generat com els hagis generat, s'ha de preservar també la teva intimitat. És a dir, hi ha una presumpció de que tu no ets pare d'aquella persona fins que no es demostri, i ja veurem si jo estic en condicions d'acceptar aquesta prova o no. I en el cas de les proves d'internet, el pitjor és que normalment estem parlant d'un menor.
i que tu, com a tutor legal o com a pare, has de protegir els seus... O sigui, quan tu estàs fent això, inclús, no? Estàs faltant. El que seria la garantia és que només un jutge pot canviar la teva situació. És a dir, jo soc fill d'aquesta... Suposa que soc d'aquesta mare i d'aquest pare, a mi m'han dit això, no? I ara em diuen que no, que resulta que no és el meu pare. Llavors, un jutge és qui té la capacitat per canviar aquesta situació, perquè no és una situació qualsevol, és a dir, això genera relacions d'afiliació en el sentit d'aliments, d'una herència potencial o real, el que sigui. Llavors, clar, l'interès del menor, si és que és menor d'edat, és el que orienta tot i ha de prevaldre. Anem al cas del rei, que és el que anem sentim a parlar aquests dies. Per què accepten la demanda de la dona i no la de l'home? O sigui, per què diu que compleix? Per què el Suprem diu que la senyora aquesta belga sí que reuneix els requisits per poder demanar que s'aclareixi si el rei Joan Carles és el seu pare o no? Perquè aquesta reclamació a la paternitat que presenten aquestes dues persones, una no té validesa des del punt de vista de la prova genètica. I l'altra, la de la Ingrid, diuen que sí perquè hi ha proves documentals que permeten obrir aquest procés, en el sentit que hi ha un acte notarial que sembla ser que la mare d'aquesta senyora li diu notarialment que el seu pare és... O sigui, la mare d'aquesta senyora diu davant de notari... Fa un document, li diu un dia veient la tele, li diu, mira, aquest és el teu pare. Sí, això ho vam explicar. Va veure el rei Joan Carles per la tele i li va dir a la seva filla, aquest és el teu pare. I amb 48 anys o no sé quants anys, no? Llavors, després hi fa un document on posa que davant notari, o sigui, amb una validesa molt alta, diguem-ne que qui dona aquesta validesa és un notari. Tot i que el notari no ha fet res per comprovar-ho, no? Si simplement és la firma que té validesa. El notari haurà d'haver comprovat, es suposa el que pugui comprovar fins on pugui comprovar, però clar, que tinguis un acte notarial ja és un document que no és qualsevol carta que m'he trobat per allà o qualsevol foto. I això sembla ser que els jutges han considerat, fins on puc saber, que pot prosperar aquesta possible demanda. I per tant, en el moment en què s'accepta aquesta demanda, el rei Joan Carles té un temps per fer-se aquesta prova o per reconèixer si és la seva filla o no és la seva filla? Ara s'ha iniciat un procés i, clar, li haurà arribat a ell aquesta situació i té un temps per contestar. Ara li queden 8 dies per contestar aquesta notificació. Però que tu pots... Però això no vol dir que automàticament ell s'hagi de fer una prova d'ADN. Posa'm a mi ara d'exemple, per exemple. A mi ara hi ha algú que diu, tu ets un fill del coral. Un nano que diu, ets el meu pare. S'inicien uns tràmits processals, és a dir, es comunica a les parts implicades, tu reps un auto del tribunal i et diu que tens un temps prudencial per contestar. Llavors, i si no contestes, tu pots manifestar-te mitjançant els teus advocats i procuradors. Tu has de contestar. Has de contestar, o sigui, el rei Joan Carles ha de contestar per força. Home, ha de dir, clar, és una persona implicada. Deixa'm fer-te la pregunta al revés. Jo dic que Xavi Coral és pare d'un fill meu que ell no vol reconèixer. Què haig de fer per poder portar-lo a judici? Rebràs una licitació, una trucada, o sigui, una notificació. Però quines proves haig de portar jo, per exemple? Perquè la notificació notarial, alguna foto que he tingut relació amb ell... Que presenta aquesta senyora, a veure, aquest principi de prova que han de portar és molt ampli. Segons el que diu la llei, ha de presentar proves que poden ser també de caire biològic i altres proves que permetin iniciar aquest procés. Llavors, podem parlar de fotos, podem parlar d'un testimoni, sí, però clar, això no vol dir que d'aquí, quan està citat aquest context, s'hagi de fer la prova d'ADN obligatòriament, perquè ell pot dir que no. És que és curiós perquè es pot portar una notificació, o sigui, un acte notarial o una fotografia, però en canvi, que estaria bé saber el per què, l'Albert Solà, el català, s'ha fet una prova genètica i no li han acceptat, que sembla que en principi hauria de tenir més validesa o més fiabilitat. Però el problema és que una prova genètica només la pot demanar el jutge, amb uns laboratoris acreditats i de referència. Això pots haver fet a qualsevol lloc i no té una base, potser, de tanta fiabilitat. Exacte. Sembla ser que això és el que ha passat. Llavors, clar, com és un tema molt sensible, hi ha uns laboratoris de referència que poden fer aquestes proves i contrastar-les, que això és el debat que hi ha aquí al darrere. La prova genètica que ell crec que presenta és de possible filiació de la mare també d'aquesta noia. És a dir, que també podria ser que no fos el rei. Vull dir que encara que aquesta senyora fos la seva mare, també podria ser algú altre, el pare, no? Vull dir que la prova genètica no pot demostrar genèticament que és fill del rei Joan Carles perquè no té la seva mostra genètica. Clar, però el que sí que diu aquesta prova és que té punts en comú amb la dona belga. Sí, però si no ho ha demanat un jutge o no ho ha fet en els laboratoris
que pertoca... Però en qualsevol cas, això és sospitós, diguéssim, perdona, que una dona belga i jo tinguem unes coincidències genètiques... No he vist els resultats i no puc opinar com quan de coincidents són. Perquè hi ha percentatges de coincidències genètiques o no? Si és la mare, ha de tenir el 50%. És a dir, de les dues cartes, una sempre la puc associar que és d'aquesta senyora. D'acord? Això suposant que sigui així. A més, tinc altres proves complementaris, com pot ser el DNA mitocondrial, que és el DNA que està en l'òvul i només en el citoplasma de l'òvul i que només aporta la mare. I llavors, clarament, si coincideix, clarament et diu que està relacionat molt amb aquesta senyora via òvul. Però independentment d'això, és a dir, s'han de mirar, suposo, en més circumstàncies i jo no sé exactament com... No seria una afectació directa a la intimitat, és a dir, donaríem per suposat unes situacions que afectarien el nostre desenvolupament com a persones, no? Clar, ell diu que no li accepten la demanda perquè com que és més gran que el rei Felip, seria ell el que hauria d'heredar el tron. En fi, això ja ho complicaria molt, diguéssim, però... El que sí que és veritat és que s'hi sembla, No sé si... La semblança física no té cap base, no? O sigui, jo pot dir, jo m'assemblo, clar, dec ser el teu fill perquè m'assemblo a tu, això no... A veure, evidentment, el fenotip, que nosaltres diem fenotip, vol dir les característiques, tant les físiques com les psicològiques, com tot. Té un component genètic molt important. Però tothom coneixem fills que no s'assemblen de res als pares i gent del carrer que s'assembla molt amb un altre i no tenen cap parentiu semblant. I posats, per exemple, vols que n'escolli un d'exemple claríssim, Obama té molt clar qui és el seu pare i la seva mare, i si tu mires les fotos del pare, la mare i l'Obama, doncs, home, és una semblança, però no vol dir res, és fill. I tu no pots semblar-te o sí. Amb això del rei, doncs, en el cas, que és suposar molt, com dèiem, que un dia s'obri la investigació, bla, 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 i que es digui, imagina't, en l'hipotètic cas, que diguin, és el teu fill, hi hauria algun canvi de tro o tot això està més que lligat? Home, la conseqüència automàtica, si ho podem dir així, és que tindria uns drets successoris, però que sigués en termes del futur rei o potencial rei, això ja està més tancat que tancat per una llei. Això ho hem vist ara, no? Els últims mesos. El que passa és que la gent fa reclamacions d'aquest caire no només per de vegades saber qui és el seu pare, sinó per rebre els drets que li corresponen. Són molt habituals les proves de paternitat? O sigui, se'n fan moltes? És una cosa... A veure, per les dades que jo tinc de la Universitat de Barcelona, que hi ha un laboratori de genètica forense acreditat, fins al 2011 eren una per setmana. Després, amb el tema de les noves tecnologies, internet, clar, pots comprar kits... Ja, això que dèiem abans que... Fora del sistema. És molt més barat, la gent que no té cap demanda judicial, sinó que vol aconseguir aquestes dades d'una altra manera més oficiosa, doncs ho fa d'aquesta via. I als Estats Units és que el compres a la parafarmàcia, vas allà i compres. Vull dir que hi ha un repunt molt alt de gent que ho fa d'aquesta manera. El nostre sistema no s'acceptaria mai, perquè no està demanada en un àmbit judicial amb totes les garanties. Escolta, l'estudi dels gens és una cosa apassionant, suposo que disfruteu molt, vaja, i ens ho esteu fent avui una mica fàcil, perquè tot plegat deu ser molt més complicat, no? Però expliqueu-me això, que diu que un estudi genètic va demostrar que un 0,5% de la població mundial és descendent del guerrer mongol Genghis Khan. Sí, una de cada 200 mascles del món, pel seu cromosoma Y, anem a pensar en això dels Y i els X, la gent, això ja els hi sona una mica més, aquestes dues cartes que tenim, diguem-ne, doncs en cromosomes, les dones són XX i els homes són XY. Llavors els homes, quan fan l'espermatozou, posen un X o Y. Si posen l'X, com que la dona només pot donar X, serà una filla. Si posa l'Y, serà un mascle. I quasi tot l'Y ve directe del pare. I llavors, aquest pare, de qui li ve? Del seu pare. I del seu besavi patern, fins X generacions. Llavors, tu agafes i pots mirar el teu cromosoma Y. Per exemple... Però llavors, s'ha trobat restes de Genghis Khan. S'ha hagut de trobar alguna resta de Genghis Khan? Bueno, no, perquè el que tu... Sí, no exactament, no saps què és el Genghis Khan en aquest cas concret, però sí que veus que ve de la zona de Mongòlia, que allà hi ha una acumulació molt més gran. De fet, a Àsia és un 8%, Un 8% dels individus tenen el mateix Y. I estem dirant tota la població mundial, llavors queda una miqueta més diluït. Però bàsicament va de l'època dels mogols en què, a veure, els soldats són mascles, maten altres mascles i te'ls carregues. Aquell Y ja no hi és. Però tu, normalment a les dones no les mates i les pots fecundar. Per tant, deixes el teu Y. Si a més va fer no sé quantes dones i diu que va tenir no sé quants fills mascles, que a més tots eren també guerrers, doncs van fer el mateix. És a dir, al final és una qüestió de te carregues els altres i deixes el teu. Una feinada, mare meva. No, però si te'n vas al Líban... Va aprofitar molt el temps, aquest senyor, perquè aquella època tampoc has de viure tants anys. No, però l'Y t'està explicant... L'Y et diu la història dels homes.
I el mitocondrial, que és el que ven a l'òvul de les dones, et diu la història de les dones. I llavors, perquè sempre és matrilineal estricte. I són dues històries diferents, però a vegades coincideixen i moltes vegades no coincideixen. Al Brasil està molt de moda ser amb la pell blanqueta, amb el cabell ros, com si fossis caucàsica, no? Vull dir, europea, per dir-ho d'una manera. Doncs el 28% dels DNAs mitocondrials del Brasil, encara que tu siguis blanca amb els ulls blaus i tal, és africà. O sigui, tu tenies una besàvia que era una esclava africana, per molt rosseta que tu siguis ara. Clar, després les coses es van barrejant, els gens es van barrejant, però el mitocondrial és aquest. Sí, que expliquen històries. Déu-n'hi-do. Escolta, estarem al cas d'això que passi amb el rei i un cop, si passa alguna cosa i es fan proves de nosaltres, haurem de tornar a convidar perquè ens ho interpreteu, ens ho traduïu una mica. Bueno, quan tinguem els resultats i ens els adonim per poder analitzar. Molt bé. Escolta, moltes gràcies a totes dues per aquesta classe ràpida de proves de paternitats i genètica. Molt bé, veus? Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.